Molt bona nit i benvinguts a la 13a Gala de les Estrelles del futbol català. El premi del jurat és per al Real Club Deportiu Espanyol en l'any del seu 125è aniversari. Joan Capdevila, responsable de Relacions Institucionals de l'Espanyol, i Javi Puado, capità blanc i blau. Felicitats. Sí, i tant. Complim 125 anys d'història, que no és fàcil. Han sigut 125 anys de moltes batalles, però bueno, aquí estem, aquesta resiliència ens porta a bon camí i al final s'ajunta també amb un any que l'equip marxa molt bé i intentarem gaudir-ho fins a final de temporada. És que hi ha tres, que és que no et puc dir... Foli-los tres. Perquè el primer va ser la primera temporada que vaig estar amb el primer equip, vam aconseguir classificar-nos per a Europa i crec que feia molts anys que no ho havíem aconseguit i crec que és un moment molt bonic com a jugador viure-ho. Després, òbviament, l'ascens amb la final contra l'Oviedo, que vam poder tornar a l'Espanyol on mereixia, i l'any passat, perquè també va ser l'últim partit, que ens jugàvem la vida de seguir a primera divisió i on va acabar tot bé i tots contents. Este premio lo agradecemos y felicitamos a la Federación por acordarse de nosotros en este momento importante como es el 125 aniversario. Doncs senyors, molta sort per dissabte i moltes gràcies. Fins ara.